Soc Xavier Trepat, investigador i CREA a l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya. Avaluar la ciència és molt difícil perquè coneixem molts casos en els quals un descobriment en un moment de la història no va tenir cap impacte immediat i al cap de molt de temps es va descobrir que allò era molt important. El cas més recent, el cas més conegut, és el cas de CRISPR, en el qual va haver un investigador, Francis Mojica, a Alacant, als anys 90, que estava mirant una arca, un organisme del Mediterrani, i va descobrir el que avui és CRISPR. Va descobrir que hi havia unes repeticions en el genoma d'aquest organisme. En aquell moment no sabia de què podia servir això. I durant molt de temps no ho va saber, però de mica en mica va descobrint que això era molt important, fins que després, al cap de 20 anys, d'un Charpentier van descobrir que allò es podia fer servir per editar el genoma i per tant allò es va convertir en el descobriment més important del segle. Però originàriament va començar amb un article que pràcticament no tenia cites i que ningú seguia. Això és un exemple de que la ciència segueix camins moltes vegades impredictibles. Per tant, és important trobar maneres de finançar la ciència que siguin independents de l'impacte immediat que tingui un descobriment o que creiem que tingui un descobriment. Ara bé, trobar quines són aquestes mètriques és molt difícil, potser té més sentit donar una sèrie de tarifes planes als investigadors perquè puguin fer la seva recerca una quantitat bàsica per invertir en equipaments, en invertir en sous, en reactius, perquè puguin fer la seva recerca. I després, a partir d'aquí, es poden posar més diners si hi ha una gran idea que hi hagi un comitè que identifica com una gran idea. Però, originàriament, jo crec que seria bo que els investigadors tinguessin una certa tarifa plana de finançament, de manera que no s'hagin de preocupar de quedar-se a zero, que és una cosa que, malauradament, passa molt a Catalunya i a Espanya. El temps que dediquem a escriure projectes, essencialment, és molt variable. Hi ha èpoques, hi ha mesos en els quals, bàsicament, el que fem és això, no tenim temps per fer res més. Hi ha altres èpoques en les quals potser pràcticament zero, no? O sigui que en mitjana pot ser tranquil·lament un 25 o un 30% del nostre temps el dediquem a escriure projectes. Això no és una activitat que jo vegi particularment penalitzadora, en el sentit que són activitats que ens obliguen a pensar la ciència a llarg termini, que és una cosa que a vegades no tenim temps de fer. Aleshores, de certa manera, els projectes aquests jo els veig com una activitat creativa i, per tant, a vegades no és el més divertit que puguis fer perquè hi ha una certa pressió, però sí que és veritat que ens surten idees, ens surten bones idees. També és veritat que la redacció d'un projecte no només hi ha aquesta part de crear noves idees, sinó que també hi ha tota una burocràcia associada a aquestes idees. Aquesta burocràcia pot ser molt pesada, no? Aleshores, segurament el problema no està a escriure projectes, sinó que a l'hora d'escriure aquests projectes no només és el text científic que has d'escriure, on hi ha les idees científiques, sinó tota una sèrie de burocràcia associada, per exemple, a tota la gent del teu equip, tots els articles que es publiquen, tota una sèrie d'indicadors que avui en dia es poden trobar obertament a les xarxes i a les bases de dades i que en principi no tindries per què repetir-los. Sí, les justificacions dels projectes són pesades en el sentit que moltes vegades, clar, ja hem fet articles en els quals expliquem el que hem descobert amb aquell finançament. Per tant, la justificació, en certa manera, és reescriure o fer un resum d'això que ja hem publicat. Aleshores, això és una mica pesat. Per altra banda, és evident que som treballadors públics, que a més tenim finançament públic, i per tant hem de rendir comptes, hem d'explicar el que hem descobert. I aleshores, en aquest sentit, justificar com has gastat els diners que t'han donat és una cosa que, per molt pesada que sigui, no fer-la no és una opció. El que passa que sí que és important és que hi hagi gent que ens ajudi a fer aquestes justificacions. A l'IBEC, per exemple, tenim una sèrie de project managers que ens ajuden a tot el que és la gestió del projecte. I per tant, ells tenen un calendari molt clar de quan s'han de fer cada una d'aquestes justificacions i ens ajuden a fer parts que potser nosaltres no coneixem també. Per exemple, justificar el pressupost, en què has gastat els diners. Aleshores, ells són molt experts en això i ens treuen molta feina de sobre en aquest sentit. Per tant, jo crec que aquesta figura del project manager, és a dir, la persona de suport que t'ajuda a gestionar el projecte des del moment que comences a demanar-lo
mentre l'estàs implementant i fins que l'estàs justificant, doncs són realment gent molt útil i que estem molt contents de tenir.